Bé, ara us deixo amb el subdirector, que és qui realment em sap, el Joaquim Dorda, que us explicarà, com us he comentat abans, us explicarà el visor, que encara, de fet, encara no, si no m'equivoco, encara no el tenim en producció, però està ja cal, a punto de salir del horno, un visor al respecte de la informació sotmesa a publicitat activa del respecte al codi ètic dels càrrecs, és a dir, les invitacions i regals que no podem rebre, però que en algun cas està excepcionat perquè són protocolaris, o al respecte de les reunions que els alts càrrecs tenim amb els grups d'interès. Merci. Doncs arrenco jo mateix. Una de les coses que ens havíem plantejat en el Cafè amb Dades era portar casos concrets, experiències i compartir-les, perquè pensem que és una forma bona d'engrescar i de, primer de tot, superar aquella cosa que tens quan et poses en un projecte i veus que costa. Si has sentit el que li ha costat a un altre, doncs també veus que estàs passant per les mateixes angúnies i sobretot veure que al final a poc a poc vas avançant i ho aconsegueixes. En concret, avui us presentarem el projecte que hem portat a terme a la Generalitat de Catalunya sobre el visor del Codi de Conducta dels alts càrrecs. El Codi de Conducta es pren la decisió per acord de govern del juny del 2016 de que qualsevol alt càrrec o directiu de la Generalitat havia de signar un compromís social que bàsicament tenia en compte dos elements. El primer, que es comprometia a un comportament ètic exemplar. Després podem analitzar algun d'aquests aspectes que tenia. I el segon, que a més de fer-ho, això seria transparent per a tota la ciutadania. És un compromís que, encara que sembli formulat així molt senzill, doncs sovint ens podem plantejar que no ha estat d'aquesta manera. El Codi de Conducta arribava a fixar 24 principis ètics, entre els quals, per destacar-ne només alguns, doncs una regulació estricta dels conflictes d'interès. Conflicte d'interès, sabeu que es pot presentar sovint quan un ha de prendre decisions que alhora poden afectar d'altres persones amb qui tens relació. Quants de cops en un país petit com és el nostre, doncs resulta que estàs decidint allò que potser hi tens un cunyat, un parent, un amic, un conegut. Aquest és un dels compromisos de que quan prenguem decisions ens abstinguem si hi ha aquesta relació. També d'altres compromisos hi teníem importants, com per exemple la presentació de les declaracions patrimonials, saber si en el teu període d'exercici del càrrec doncs t'has enriquit, o t'has enriquit d'una manera que no tocaria. Doncs és bo que els ciutadans ho puguem conèixer. També, per exemple, i aquest és un element singular de la llei catalana, tota l'agenda pública amb grups d'interès. Aquest és un element que va introduir de forma innovadora la llei de transparència catalana respecte de la normativa bàsica estatal i que per nosaltres és un element molt important. Per què és important saber amb qui ens hem reunit o qui s'ha reunit els alts càrrecs? Perquè al final el que interessa és saber com es prenen les decisions. Per què s'ha decidit que aquesta escola s'obre en una localitat o en una altra, o per què aquest centre, hi poso un exemple d'educació, és un centre de primària i secundària alhora, només és de secundària. És important per a la ciutadania saber quines són les raons en què es prenen les decisions. I un element important és saber amb qui t'has reunit abans de prendre-les. També hi ha, i ho apuntava abans la Núria, la directora, hi ha en el Codi de Conducta un compromís exprés dels alts càrrecs de no acceptar regals, és a dir, s'han acabat allò de les ampolles de vi o d'algun altre obsequi que es podia rebre per Nadal, i de no rebre invitacions d'empreses privades, posem per cas, doncs, per assistir a una presentació d'un producte a l'estranger, etc. Si hi ha una excepció, i és la que després nosaltres explicarem com transparentem, que és en aquells casos en què l'alt càrrec actua d'una manera institucional en actes organitzats per altres administracions o per altres institucions i hi ha uns elements de cortesia, doncs no sé, si has anat a la fira, a una fira agrària mollerussa i t'obsequien doncs, amb una caixa o amb un tastet de préssecs, doncs no els hi faràs el lleig de no agafar-los, els agafes, el compromís del Codi de Conducta és que això s'escriu i es publica.
El projecte com va començar? Doncs una vegada el govern pren aquesta decisió d'aquest compromís ètic i l'hora de transparència, se'ns encarrega a la Secretaria de Transparència d'organitzar-ho. I l'organització va ser correcuita, el codi de conducta entra en vigor i hem de tenir un sistema preparat de seguida, vam utilitzar el recurs que tots coneixeu. Escolteu, corre, corre, preparem una taula en aquest cas he de dir que va ser un Excel, que és el sistema que utilitzem a la Generalitat doncs de microinformàtica, i cadascuna de les persones que està donant assessorament o en aquest moment assistència tècnica en els alts càrrecs, doncs elabora aquest Excel que s'agrega, aquí tinc una cap d'unitat d'informació del departament, va fer doncs, organitzar dins del departament aquesta recollida de dades i després en el portal nosaltres les publicàvem. Així vam començar i penso que va ser una manera de tenir una acció ràpida, publicar unes taules on hi havia recollida aquesta informació de les reunions amb grups d'interès, dels obsequis que s'havien rebut en actes protocolaris i d'aquelles invitacions institucionals que hi tenien. Quin és el projecte actual que hem anat transformant? Primer va ser dotar-nos d'una eina de back-office. Vam dir, hem de deixar aquest viatge de taules i muntem una eina de back-office compartida per tota l'organització. En aquest moment, aquí teniu unes quantes dades, hi ha 37 administradors. Administradors són les persones que, per tant, administren l'alt i baixa de perfils d'usuaris i gestionen la complexitat d'un circuit com aquest. Hi ha diversos perfils. El perfil d'assistent és la persona més propera a l'alt càrrec i, per tant, és qui anota la informació d'una manera directa i immediata. Hi ha qui valida la informació, una vegada la persona assistent doncs la confegida, i firmament hi ha algú que pren la decisió que aquella informació transparenti i es publiqui. Hores d'ara, això, el back office, està lligat amb la nostra plataforma de dades obertes, és a dir, amb el que en coneixem, doncs, amb el servei de dades obertes, la plataforma Sòcrata. De forma que aquella informació que tenim publicada en el back office, directament un cop es publica, doncs, la té qualsevol periodista de dades, qualsevol grup d'interès, qualsevol ciutadà que pugui veure. Aquesta és la situació que tenim avui per avui i el projecte en què es complementa. Es complementa amb un altre element que la directora ha comentat abans, fer-ho comprensible. No és el mateix que nosaltres deixem en un repositori, doncs, com és la plataforma de dades obertes de la Generalitat, tres fitxers, un fitxer és amb les reunions de grups d'interès, el d'obsequis i les invitacions, i que algú hagi de començar a buscar allà doncs, fitxes, que ens plantegem un visor, és a dir, un element web que expliqui aquella informació. Aquest és el projecte que estem ja a punt de publicar, ella mirava el responsable informàtic, el Xavi, de fet ens hauria agradat avui haver fet el clic i pràcticament hi estem, però ens falta un puntet. Què fa el visor d'activitat directiva? El visor el que fa és, en primer lloc, donar unes dades agregades, és a dir, recull totes aquestes informacions dels tres Excels i ens els presenta d'una manera senzilla, visual i comprensible. Quantes reunions han tingut els alts càrrecs de la Generalitat al llarg d'un període? Aquí diu 2.274, les podeu mirar una per una. Hi ha una pestanyeta que permet fer filtres, és a dir, pots mirar l'últim mes, pots mirar l'últim trimestre, fins i tot pots fixar un període concret, és a dir, que el filtre us permetrà agafar i dir, doncs mira, d'aquest dia a aquest dia, en aquests 15 dies, qui es va reunir amb qui? Hi ha una segona informació que ja és l'altra visió, és a dir, amb qui s'ha reunit els alts càrrecs, doncs amb els grups d'interès. Destaca la Unió de Pagesos, som un país encara prou arrelat en el territori, molt productor, i a més amb una dinàmica important de col·laboració, de buscar sinergies amb l'administració pública. I aquesta informació la tenim, a més, navegable. La primera pàgina també us presentarà aquest format tan interessant que és una relació de tots els alts càrrecs amb la seva activitat per mesos. Les bombolles són més grans o són més petites en funció del volum de les reunions que han tingut aquesta activitat. Aquesta franja més estreta d'activitat és l'agost, que també es mereixen de descansar. La informació que donarem sobre els obsequis
i les invitacions, d'entrada hem plantejat que serà els més recents. Pensem que és el que per un ciutadà normal doncs, pot tenir més interès, però sempre es pot navegar i acabar mirant-los tots. Per tant, tindrem quins són els últims obsequis rebuts i quines són les últimes invitacions rebudes. La navegació ens permet passar d'aquell quadre general a un quadre més particular, per exemple, navegant cap a un departament, per tant, analitzar quin ha estat l'activitat d'aquell departament. I en concret, dins del departament, podem navegar, evidentment, cap a un alt càrrec. També podem anar a veure directament la distribució dels alts càrrecs, és a dir, que tenim aquí els 200 i escaig alts càrrecs de la Generalitat amb la seva petita fitxa que explicarà cada una d'aquests tres elements de publicitat activa. Les reunions amb grups d'interès, hem d'esperar que en tinguin. Jo no m'imagino els càrrecs que no es reuneixin amb els grups d'interès. Seria francament molt deplorable si estem parlant d'un govern obert, un govern que busca la participació i la col·laboració amb la resta d'actors. Tindrem quins obsequis ha rebut d'aquests actes institucionals que ha assistit i, a més, doncs les invitacions en el cas que n'hi hagi hagut. També dic que podem fer la visió a partir dels grups d'interès. Hem seleccionat en aquesta diapositiva la Unió de Pagesos perquè és els que va posicionat en primer lloc, però evidentment podreu navegar per qualsevol de la resta de grups d'interès. Dir-vos, i aquest és un element important de les dades obertes, aquell back office que us he parlat que ens vincula a l'activitat utilitza un recurs molt important. El back office s'alimenta de dues bases de dades que també estan en obert. Una, la base de dades dels càrrecs i dos, la base de dades del registre de grups d'interès. Aquest és un element que en el cafè amb dades anterior ja us vam dir. Per nosaltres és molt important que la informació pugui fluir i que la informació que tenim en dades obertes serveixi com a aliment d'altres aplicacions que ens donen doncs, eines de gestió. On som en aquest moment? Doncs el primer que hem de dir-vos és, no hem publicat perquè tenim un petit problema tècnic, no sé si us el xivo, va, vinga, si us el xivo. El Sòcrates, sabeu que és una plataforma americana i és una plataforma amb visió mundial. Una de les informacions que evidentment conté la nostra agenda en grups d'interès és el dia i l'hora en què els alts càrrecs fan aquesta reunió. Doncs no vam acabar de tenir present que quan una hora local la poses en un entorn mundial l'has de tenir referenciada en un patró horari. Total, que el patró horari és el meridià de Greenwich i les hores se'ns basculaven amb una o dues hores de diferència en funció de si estava en horari d'estiu o en horari d'hivern. Això a hores d'ara els tècnics ja ho tenen diagnosticat i en procés de correcció, de manera que un cop ens passi la nova versió en aquesta càrrega de dades, ens quedaran les hores ben apuntalades i el visor ja donarà amb exactitud doncs, aquesta informació. Amb això acabarem la publicitat que volem fer o la transparència que volem donar als alts càrrecs? Doncs no. Estem treballant amb una segona visualització, que de fet està molt avançada, que és la dels viatges a l'estranger. És a dir, sabem que la ciutadania té un interès especial per conèixer aquesta activitat doncs, dels nostres alts càrrecs, on van, en qui es reuneixen, quins temes tracten. Aquesta informació ja la tenim recollida en un fitxer que també està en dada oberta i que és consultable, i el que farem és agafar aquesta informació del fitxer i ensenyar-la. Això està molt acabat també. I finalment, el projecte de futur, que és un dels encàrrecs que ens esperen en aquest moment, és acabar donant una visió completa de l'alt càrrec a la ciutadania. L'alt càrrec no és només les reunions que fa amb grups d'interès, no és només si ha recollit doncs, un llibre o una placa en un acte que ha assistit. L'alt càrrec és aquella agenda pública que té, l'alt càrrec és el seu currículum, l'alt càrrec és les retribucions que té. Aquest conjunt d'informació al voltant de l'alt càrrec l'estem treballant en col·laboració amb la Secretaria d'Administració i Funció Pública i amb la resta de departaments, que evidentment també hauran de fer-hi feina, i encara que actualment ja és consultable en el web de la Generalitat, està desagregada i el que pretenem és agregar-la en un repositori únic dels nostres alts càrrecs. Aquest és el projecte que us volíem doncs, presentar. Espero que en breu el tindrem ja publicat i, per tant, disponible per la ciutadania.
i donaria pas a la segona explicació, que és aquest visor de qualitat de l'aire que ens presenten l'Eva Pérez i la Núria Llebre del Servei de Vigilància i Control de l'Aire del Departament de Territori. I després, si hi ha preguntes i coses, doncs aquí estarem per respondre-les.